va ser creat l'any 1985 com el format de consorci per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans, amb la voluntat, amb l'encàrrec de coordinar i promoure les activitats terminològiques en llengua catalana. I també garantir la responsabilitat i garantir la disponibilitat de recursos terminològics en tots els àmbits de coneixement. Doncs la veritat és que la Institució de les Lletres Catalanes és una institució de l'època republicana que es va constituir l'any 37 i va estar operativa del 37 al 39 i a l'any 87, i gràcies a l'impuls que va néixer per part de la societat civil i dels estaments amb representació literària, es va recuperar com a institució del Govern de la Generalitat de Catalunya i aquí estem en l'any 2013 contribuint, recuperant aquella feina històrica de donar visibilitat als escriptors, de tenir presència, que la literatura catalana tingui presència pública, de fomentar la lectura, de promoure també la imatge pública dels escriptors, de portar els escriptors a les aules, de fomentar clubs de lectura, de treballar pel foment de la literatura catalana en els seus diversos processos, el de creació, el de difusió i el de recepció, i en general contribuir a que sigui més i millor coneguda la literatura catalana. En el nostre cas, la nostra feina és producció de la llengua i la cultura i per tant tindríem fonamentalment 3 grans àmbits d'actuació. Però som els responsables de la coordinació de la xarxa d'ensenyaments de llengua i cultura catalana a les universitats del món. Dediquem també una part important de la nostra feina al món de la literatura i del llibre, buscant traduccions a altres llengües de llibres publicats originalment en català. I el nostre tercer àmbit d'actuació és, en el conjunt de la creació cultural catalana, seria la projecció de la seva activitat cultural, de la seva creació cultural, fins i tot en aquells àmbits que no tenen un fonament lingüístic. Les arts plàstiques, l'arquitectura, el disseny, la música. Avui dia l'Institut ha canviat una mica, ja es pot imaginar, 1 segle i 7 anys que han passat des de la fundació, però segueix fent recerca i bona recerca no només en llengua i no només en patrimoni, sinó pràcticament en totes les àrees, en totes les branques, podríem dir, de l'art de la ciència. Per exemple, en ciències biològiques, en química, en física, en geologia, en filosofia, en dret, etc. Podríem esmentar pràcticament totes les ciències. La ciència i la tecnologia contribueix al desenvolupament econòmic i al benestar de les societats. I en aquests moments són moltes les persones implicades en la difusió de coneixements, en la generació de nous coneixements i en la seva divulgació. I en quant a les activitats de la càtedra, molt diverses. S'organitzen cursos, per exemple, cursos d'il·lustració científica, cursos sobre aliments transgènics, cursos sobre ciència i cuina. El que es fa també és organitzar premis. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua és una entitat de la Generalitat creada en el 2002. Se regeix per 2 elements molt clars manats per les Corts i és una, el que és la normativa del valencià i en segon lloc velar per l'ús i foment del valencià. Per lo que pertoca a la primera part, és dir, el que és la normativa, s'està treballant des de l'Acadèmia en el que són 4 seccions i 5 comissions. En elles s'estructura tota una sèrie d'elements normatius, com pot ser ja obres fetes, com és el diccionari, que en aquests moments estem acabant, el diccionari normatiu. En quant a lo que és l'ús i foment del valencià, la dinàmica és molt més ampla. Escola Valenciana és el moviment cívic i reivindicatiu més potent del País Valencià. Som els que, entre altres entitats, fem la normalització lingüística a l'escola i al carrer. Perquè si la llengua ha d'estar viva si a l'escola l'ensenyem, però si la mantenim en actiu al carrer. Escola Valenciana, el seu objectiu és mantenir aquesta flama per la llengua, com hem dit, a l'escola, però principalment a tots els àmbits de la vida diària. Això és el que costa mantenir. Un Entretants és una xarxa de professors que es va formar l'any 2009. Al febrer ens vam aplegar al Centre Carles Salvador uns quants professors que treballàvem en blocs a l'ensenyament i vam pensar que estaria bé de treballar col·laborativament. Aleshores, aquell estiu vam formar una plataforma virtual per a poder-nos posar en contacte. El nostre objectiu és principalment
promocionar l'ús del valencià en l'ensenyament a través de l'ús de les TIC, perquè pensem que les TIC i l'internet són una eina molt potent d'innovació educativa i que això pot revertir en un benefici molt gran per a la nostra llengua. Per tant, el que fa el Tempir és treballar perquè el valencià torna a ser la llengua popular dels carrers de la ciutat i per tant siga llengua vehicular en l'àmbit de l'administració i en el món de l'ensenyament també. Ara, circunscriure l'àmbit de la defensa i promoció de l'ús social del valencià solament a la ciutat d'Elx no, també ho fem al sud. I aquest és el nostre segon objectiu, reivindicar la valencianitat lingüística i cultural del sud, del mitjor valencià. Bé, Softcatalà és una associació sense ànim de lucre que el que intenta és que el català siga present a les noves tecnologies. Va néixer ja fa 15 anys per un grup de gent que pensava que el català estava infravalorat en tot el món d'internet i van començar per intentar traduir el Netscape, que en aquell moment era el navegador de referència.